companys d'Acció Ecologista Agro han acudit avui a Llocnou d'en Fenollet, en recolzament dels veïns d'aquesta població, així com els de Barxeta i els de Genovés, en la seva protesta pel projecte d'ubicació d'un abocador d'àmbit provincial i de caràcter industrial a ubicar al terme de Barxeta. És el tercer projecte d'abocador d'àmbit provincial que es presenta a la Costera als últims 10 anys. Els dos primers, a Moixent i a Llanera de Ranes, van ser rebutjades fortament per aquestes poblacions i els projectes van ser aturats. Cal recordar que les comarques d'interior han de tindre un futur diferent del de la ubicació d'abocadors de caràcter provincial, que és el futur que pareix que s'ha decidit per algunes persones i algunes empreses privades en la capital per a nosaltres.